A principis del segle XX van passar moltes coses. Avui en repassarem unes quantes, tot cuinant els canelons a la Nantesa, i per fer-ho ens acompanya la Dolors Marín. Ella és doctora en Història Contemporània per la Universitat de Barcelona i també és la comissària del 150 aniversari del naixement de la Francesca Bonmaison. I també amb el Toni Ribas. Ell és docent d'aquí, de l'Escola de la Dona, docent de cuina i gastronomia, i juntament amb ells avui repassarem alguns fets històrics que tenen molt a veure amb la història de la ciutat de Barcelona, de la mà de dues institucions culturals molt punteres en l'educació de les dones i la seva inserció laboral, com van ser l'Institut de Cultura, fundat per la Francesca Bonmaison, i l'Escola de la Dona, espai on ens trobem, aquí a l'aula 405, que són institucions coetànies que tenen un paper rellevant en la formació de les dones. La recepta que cuinarem avui la va elaborar per primera vegada l'any 1921, Toni? 1926, el cuiner Josep Rondizoni, que va ser un dels cuiners estrella de l'Institut de Cultura i que després, amb el pas del temps, és una recepta que també es va reproduir en els anys 20 a les classes d'història de l'escola. Juntament amb la mà de la Dolors, que també és comissària d'aquest 150 aniversari, i el Toni, avui cuinarem aquests canelons i esperem que us animeu a fer-los a casa. Bon dia, Toni. Quina recepta ens faràs avui? Mira, doncs canelons a la Nantesa. Em sembla que estan documentats a les classes de cuina, no, Dolors? Sí, estan documentats precisament el 23 de febrer de 1926 amb una Barcelona en plena dictadura de Primo de Rivera, en què tot estava prohibit. Suposo que aquesta recepta era una mica una alegria pels cossos, vull dir, el mes de febrer, no? Sí, i tant. És una recepta que segurament en Rondizoni va programar de cara a Quaresma, perquè és com de vigília, és una recepta de canelons de peix, i per tant ideal per aquestes dates. Però que a nosaltres ens serveix molt per Nadal, perquè cada vegada fem menjars més lleugerets, doncs ens servirà molt per Nadal. I mireu, us presento els ingredients que tenim aquí. En tot cas, la base seria rap i lluç, i es couria al forn amb una mica de ceba, un parell de tomàquets, i tenim també llagostins i musclos per fer de guarnició, i després ja tenim el que és la pasta per embolicar, els canelons, i per fer la salsa beixamel, la llet, la mantega i la farina. En aquella època també es feia servir molt la tòfona, nosaltres la tenim aquí picada, una mica de sal i una cullerada d'oli. Dolors, en aquell temps què passava? Quines coses passaven? Bé, ens beneficiem a Barcelona, sobretot, d'haver estat neutrals durant la Primera Guerra Mundial. Llavors, Barcelona, gran capital europea, estava farcit de desertors, de gent amb molts diners que venien a venir divises. Teníem els nostres comerciants que venien productes, els dos exèrcits, o sigui que a Barcelona es posa de moda i, a més, comencen a proliferar a la ciutat els grans cafès, les primeres gelateries, les cases de còctels, la nova cuina francesa, i fixa't tu que una de les persones que arriba en aquest context és en Rondizoni, i a més, com que va ser cuiner de molts bons hotels a Barcelona, de la Rotonda, del Tibidabo, del Majestic, doncs el Francesca Bonmaison, que tenia ja el seu institut que havia creat l'any 9, doncs decideix contractar aquest gran cuiner per innovar a les llars de la burgesia catalana, i té un èxit sense precedents. Doncs res, fem els canelons, perquè primer de tot el que farem és bullir la pasta. Aquesta pasta abans es feia a mà, i per això eren tan prestigiosos en els restaurants, perquè s'havia de fer tota la pasta. Fins que va arribar un senyor que va fer els canelons al pavo i va ser la difusió perquè arribés els canelons a la llar. Per tant, doncs els canelons es bullen amb molta aigua, es bullen amb... El Rondizoni deia, posem una cullerada d'oli, però no cal, bastanta d'aigua ja n'hi ha prou. I una remenadeta. I esperem aquests 15 minuts que faran falta per coure la pasta. Els canelons han sigut, la veritat,
una recepta que es va introduir molt ràpidament a Catalunya. Els vam fer nostres de seguida. A Itàlia es feien d'una altra manera, nosaltres vam fer el rostit i previ ells feien primer la picada i després el rostien. Era diferent, era com més una bolognesa. És que fixa't tu, que és curiós, perquè a tots ens sembla que els canelons són supernostrats i que ens els feien ja a l'edat mitjana, i no. O sigui, és en Rondissoni qui porta els canelons a Catalunya, però fixa't tu com totes les nostres àvies han fet canelons el dia de Sant Esteve, no? I a més, amb moltes coses que diu el Rondissoni, que tu ho saps millor que jo, la carn rostida, menuts de gallina, la introducció del fetge, perquè el Rondissoni introdueix tota la cuina francesa, que això m'ho pots explicar tu, no? Sí, sí. Els fetgets es feien servir molt, inclús es posava un cervellet. O els menuts de la gallina, no? Per embolicar la farsa, no? I, bueno, els canelons de Sant Esteve diuen... Hi ha tesis que diuen que eren d'aprofitament i hi ha tesis que no, que diuen que es feien de dalt a baix. Sí, de rostit, sobretot, no? Sí. Sí, sí. Ah, i una cosa que et vull preguntar. És incorrecte posar-hi tomàquet, que diu que el Rondissoni posava beixamel i salsa de tomàquet. Sí, era molt habitual posar-hi un fondo de tomàquet, a les beixamels posar-hi una mica de tomàquet, llavors canviava de denominació, llavors es deia salsa aurora, que era com aquell color d'una aurora, no? I eren salses que tenien com més... El tomàquet és molt umami, per tant, potencia molt els sabors de qualsevol cosa que hi posis. Però tampoc és gaire freqüent, perquè tampoc ens agraden molt les coses atomacades a Catalunya. Llavors, doncs, sí i no. Clar. Doncs jo et volia comentar això, que la introducció del Rondissoni per Catalunya representa un boom. Perquè, clar, en un primer moment és contractat per la Francesca Bonmaison i inclús a l'estatge actual, aquí a Sant Pere Més Baix, tenim una sala que encara ara es diu la cuina, on la cuina és concebuda com un laboratori científic i on el Rondissoni es posava allà, com ara tu i jo, explicant les receptes i la graderia. Hi havia els dies de cada dia i a les 9 del dematí les dones burgeses de Barcelona amb les seves criades. A la tarda el Rondissoni tornava a fer classe però per les noies que treballaven i els diumenges per aquelles obreres que treballaven tota la setmana i el diumenge venien aquí a classe de cuina. I sembla que durant alguns cursos el Rondissoni havia fet classes a més de 6.000 dones, entre dones grans, noies i nenes. És a dir, que ell és el gran especialista de la cuina catalana i que va servir perquè totes les nostres àvies o besàvies tinguessin aquelles llibretetes on anaven apuntant les receptes. I a més, quan ell, als anys ja republicans, fa una revista, que tu la tens, m'has dit, Menage, doncs es fan les receptes retallables perquè les puguin col·leccionar les senyores i també la revista Claró de l'Institut Català de la Dona. Seguidament posarem els músculs a obrir. I aquí tindrem per coure els llagostins. Amb l'aigua bullint, un palet de sal. Si teniu un tall de llimona també li va bé, que els blanqueja lleugerament. I els posem a coure, que bullin 2 minutets. Posem la ceba, el lluç, el peix, aquest fondo de ceba. Els tomàquets, en Rondissoni diu que els bullim, però potser millor els posem al forn, que agafaran més gustet. Una mica de... una cullerada d'oli, res. Una mica de sal. I una mica de pebre. Posarem una mica d'aigua. De la mateixa cocció dels llagostins. I ens quedarà un fondo
que podem aprofitar per la salsa. I també tenim aquí a punt ja els llagostins i els musclos oberts, que això és un momentet de res. Dolors, en Roldissoni va arribar aquí pel tema de la Primera Guerra Mundial i tal, però va ser la Francesca Bombezón que el va posar en valor i d'alguna manera el va fer un cuiner mediàtic. Sí, és curiós perquè Francesca Bombezón va ser una dona excepcional per la seva època, perquè ja l'any 9 es va proposar d'obrir una biblioteca que va ser la primera del món només dedicada a les dones. O sigui que va ser una dona que tenia una visió de futur extraordinària i va pensar que volia un espai perquè les noies obreres, en un principi, doncs poguessin veure revistes estrangeres, poder tallar patrons, i es va donar compte de que les noies no sabien llegir i escriure. I tant és així que al costat de la biblioteca ja va crear el que és l'Institut de Cultura de la Dona, que és el lloc on ens trobem ara. Va tenir dues seus abans, que una era primer al carrer a la parròquia de Santa Anna, després al carrer Elisabet, i en 1922 ja instal·la aquest antic Palau dels Bielsa del segle XVI, el compra, el remodela, per això el tenim tan modern, i llavors es fa una de les grans institucions de Catalunya d'ensenyament per a les dones. L'altra gran institució era una institució que depenia de la... Així com ella era un àmbit privat, doncs hi ha una altra gran institució, que és on ens trobem ara, que tu en saps més que jo, potser me'n pots parlar una mica. Bueno, estem a l'Escola de la Dona, doncs també ha vingut aquí a la seu de l'Institut de Cultura de la Dona, que eren dues institucions diferents, però que van col·laborar molt en aquell moment. Hi havia pedagogs que anaven d'una banda a l'altra, la Rosa Sensat, l'Alexandra Galí, la mateixa Francesca Bombezón. Sí, feien conferències a un lloc i l'altre. Són institucions germanes, perquè les dues els fa, o sigui, la idea és que les dones aprenguessin en uns anys en què, una vegada tancada l'obra de la Mancomunitat, ja no queda res per a les dones. L'única alternativa per a les dones treballadores, inclús les dones burgeses o de classe mitjana, és poder assistir a aquestes classes. Llavors, t'ho fixa't que en 1936, amb l'esclat de la Guerra Civil, la Generalitat Republicana, i com que la Bombezón havia marxat a l'exili, agruparà amb dues institucions a la seu actual, i la biblioteca es va conservar, es va guardar, per poder obrir una biblioteca pública i ampliada, dedicada a les dones. I és així com tot això ha arribat fins als nostres dies, que és quasi bé un miracle, no? Vull dir que ens puguem trobar aquí a la Bonne i encara fent receptes de cuina, però la Francesca Bombezón no només es va limitar a fer els ensenyaments de la llar, sinó que va formar generacions de dones que van ser les primeres secretàries, les primeres mecanògrafes, dones que van treballar amb secretariats de les institucions catalanes, i també va formar professores d'anglès, de francès, o sigui que va possibilitar l'accés a la universitat en uns anys en què no hi havia ensenyaments dedicats a les dones. Sí, sí, i a l'Escola de la Dona també va passar que potser no estava tan enfocat a la burgesia, era més a noies més humils, però tant Prat de la Riba com Puig de Cadafalch s'ho van prendre molt seriosament i van potenciar molt aquests ensenyaments en aquella època que feia tanta falta. Bé, hem de destacar que això que comentàvem, aquesta Barcelona industriosa, sobretot dels anys de després de la Primera Guerra Mundial, és que serà increïble perquè es crearà, sobretot, i es potenciarà l'ensenyament de les classes mitjanes, tant d'homes com de dones, perquè veritablement, a l'haver-hi aquesta diversificació industrial, és el gran esclat d'electrodomèstics, d'indústries de serveis, de viatges, o sigui que Barcelona és una ciutat, com diria algun dels seus protagonistes, com en Pere Coromines, una ciutat ultracosmopolita, on ha arribat gent de tot arreu, on es parla, tu baixaves
passejaves per les Rambles i senties gent parlant en molts idiomes, no? O sigui que veritablement hi ha persones que diran Catalunya la fàbrica d'Espanya, però de veritat que es necessitava la formació de quadres tècnics, com seria l'Escola del Treball, com serien d'altres institucions que es van obrint. Una vegada ja tancada la Mancomunitat, durant la dictadura de Primo de Rivera, la majoria d'aquestes institucions intenten seguir endavant i, a més, el que es potencia moltíssim a Catalunya és aquest aprenentatge, o sigui, un aprenentatge fet a cavall de les institucions, però també de l'autodidactisme obrer. La gent a les nits, quan sortia de la feina, aprenia idiomes, aprenia el que fos, són els anys de la creació de l'Observatori Fabra, per exemple, o sigui, de moltíssimes institucions que van apareixent a dintre de casa nostra. Doncs, Dolors, el Rondissoni tenia un estil que va portar moltes coses a Catalunya, perquè venia precisament de l'escola d'Escoffier, sí? d'aquest gran cuiner europeu que va revolucionar la cuina en el seu moment, i Escoffier, perquè en tinguem una referència, el cuiner del Titanic, el del Ritz, del Ritz, doncs feia aquesta cuina francesa, però va saber adaptar-se molt bé a Catalunya perquè va adaptar cuines de la gastronomia local, també. Sí, sí, de fet, Rondissoni era tan popular, fixa't tu, que tenia un programa a Ràdio Associació de Catalunya. O sigui, que hi havia un espai on intervenia la Francesca Bonmaison i l'escola, perquè era un consultori per noies, però també es van fer programes de cuina. O sigui, imagina't que era un home superavançat per l'època. Però, a més, aquí a Sant Pere Més Baix va introduir també la cocteleria, havia convidat emboades a fer xerrades o fer cursos, també molts pastissers, perquè tu pensa que ell posa de moda el que són els àspics o el que són les gelatines, les mousses, que la cuina catalana abans no en teníem, no? Per mi és fabulós, o sigui, Rondissoni és un innovador brutal a la seva època, no? Sí, sí, Catalunya ens feia falta per sortir sí, de la botifarra amb mongetes i el conill amb allioli. Sí, sí, o sigui, precisament, perquè clar, feien bullits i ja està, i en canvi ell... I, a més, el que fa la Francesca Bonmaison, quan publica la seva revista Claró, és explicar, per exemple, com hem de parar la taula de manera diferent. Diu, no, al migdia no cal que poseu estovalles, poseu camí de taula. Hi ha unes fotos com d'arquitectura molt racionalista lligada als projectes del Gat Park, que estan aquells anys aquí. O sigui que realment no només innova el que seria el menjar, o sigui, la teca, sinó que també el parament de les taules i també introdueixen molts anuncis de neveres, unes neveres petitones, però, clar, diuen, els aliments han d'estar en condicions higièniques, no? O sigui, que introdueixen tota una innovació molt lligada a l'esdevenir d'aquells anys, o sigui, la producció de neveres al Poble Nou o als barris de la ciutat, on s'estan instal·lant ja totes aquestes indústries noves, o sigui, que estan, però clar, que estan fent molts diners. Van fer receptaris per una novetat que era l'olla a pressió. Ostres, que bo, clar. I havia col·laborat amb la gallina blanca, amb els sopicaldos aquests, que clar. I amb una casa de parrilles, havia fet un de parrilles elèctriques, que havia fet un receptari adaptat a aquests nous electrodomèstics. Sí, sí, sí. Clar, hem de pensar que estem en el context de l'Exposició Universal del 29. Clar, que és la gran exposició de l'electricitat i de les fonts lluminoses. O sigui, és preciós. La Barcelona d'aquells anys devia ser una Barcelona exuberant, veritablement, no? Ai, fixa't tu que era tan prestigiós el Rondissoni que inclús hi havia vingut la Mari Sampere com a alumna i la seva mare havia vingut anys abans com a alumna d'aquesta casa. Ho explica ella molt bé a les seves memòries. És a dir, que per aquí passava tothom, totes les dones de Barcelona, perquè la Mari Sampere era actriu del Paral·lel, o sigui que per aquí passava tothom. Llàstima que no hi hagués Instagram en aquella època. Ostres, sí, tenia moltes fotos. Perquè ens hem oblidat de moltes coses, Sí, sí, sí. Doncs mira, Dolors, aquí ja tenim el pescuit i tenim els llagostins, els musclos, tenim aquest peix ja cuit i, de resultes, tenim aquest fumet que ens ha sortit de la cocció del peix, de la cocció dels musclos i dels llagostins també. Per tant, aquest serà com un petit tresor que ens enriquirà una mica la salsa. El peix, en Rondissoni diu, esmicoleu-lo finet, finet.
però a nosaltres finet com que no ens agrada tant, ens agrada més trobar una mica de trossets, de peix, per tant sí que el tallarem finet, però a ganivet, el picarem, fent unes molles una mica així, que es notin una mica, el paladar, i tant el lluç com el rap. I una vegada tinguem això ja fet, ja podrem fer la salsa, beixamel, i ja ho tindrem tot bastant enllestit per allà posar-nos a enrotllar canelons. Això sí que és una feina que va bé que hi siguem un parell de persones. Doncs mira, Dolors, ara anirem a fer la beixamel, que ja és una de les coses últimes. La necessitem també per fer aquí la llet, que ja les tenim calenta, i necessitem una mica per dins la farsa. Allò que dèiem del cervellet, en aquest cas no li aniria bé el cervellet per fer-la meló, sinó una mica de beixamel. Doncs desfem la mantega, això en diem un ros de mantega. Aquesta mantega servirà després per sobre, però ara la desfem, deixem que es faci bé, la llet calentona, és una salsa que no és difícil de fer, però sí que és veritat que de vegades ens enredem i se'ns brumolla, però molt bé. No té cap dificultat. Aquí una eina imprescindible, el batedor, hi posem la farina, i fem aquest ros de farina, que per moltes salses aquest ros de farina es deixa coure més, i per la beixamel només és un momentet, perquè la beixamel ens quedi blanqueta, ens quedi bé. Però sí que va bé coure la farina uns segons, ben dissolta amb la mantega. I ara és el moment de posar-hi la llet calentona. Primer, una mica. Veiem que se'ns espessa molt. Cap problema, no ho hem de patir. Després, continuem. Batent. No deixem que bulli molt fort, perquè si hi hagués algun grumoll es couria i quedaria així com el pastós, no? Es podria desfer. És una proporció una mica espesseta, aquesta de 40 grams per mig litre. Jo potser m'agraden més lleugeretes, però hem de tenir en compte que després hi posarem el brou de peix, el foment de peix, que també ens acabarà de donar molt bon gust i també ens deixarà una textura molt més clara. Ben treballadeta, veus que ja queda sense grumolls, i que acabem de posar la llet, aquest cap aquí darrere. I la deixarem coure uns minutets, perquè un dels efectes que fem és no deixar coure les beixamels. I llavors, el dia de Nadal, el dia de... tens com unes indigestions, que és culpa de la farina crua, a vegades, de no deixar coure bé les farines. Uns canelons... Molt bé, molt bé. Surten d'una peça, són aquells que tenen la beixamel cuita, i s'han cuit allà amb els canelons. Si és ben cuita, quan poses els canelons al plat, la deixem bé al cal. Molt bé, molt bé, clar. Deixarem el foc. La deixarem coure. Una bona deixamel no hauria de bullir molt sobtadament,
Això sí, una mica de sal. La imprescindible nou moscada. Un palet de pebre. Remenem i deixem coure. Aquesta textura està molt bé, però l'hauríem de deixar coure. Abans de posar el foment de peix. Vale, doncs ara continuarem amb aquests dos ingredients, que com a punts de portar un rondissoni, una mica molt de bé. Tomàquet. Una mica, eh? Nosaltres no ho tenim gaire, però ho hem perdut una mica, Però és el que dèiem, com és umami, no de realça molt el gust. Pollera i deixem el foc, que això se'ns ha disparat. Una mica de tomàquet. Aquesta tòfona, també era imprescindible en l'època d'en Rondissoni, que donava un toc a tots els plats. Això perfuma molt. Aquesta és tòfona picadeta, perquè ara encara no és època del tot de les tòfones d'hivern, que són les bones, però venen aquesta picadeta que fa molt servei. I també tenim aquest brou de peix, que reforçarem la salsa i donarem aquest toc, dels canelons, de peix, però també l'afinem, li donem aquesta textura més lleugera. Molt bé, ja fa una olor increïble, Això el vídeo no es veu, Donem per enllestida. I el que farem ara és acabar aquest farcit de peix, que no hi tenia res, i en Rondissoni ens diu 3 cullerades de Rondissoni. I em sembla que no posaré una mica més. De totes maneres, és anar-ho mirant i provant per veure si cohesiona. Ens ha quedat una part salamarda una mica més. Una farsa molt ben travada. I aquí vindria el moment de tastar-ho. Fem una mica de tastet i si està bé de sal, si està bé de tòfona, doncs podem. Què, t'animes? Vale, gràcies, a veure. Boníssim, boníssim, molt fi. Ja està al punt de tot. Boníssim. Finíssim, a més. Doncs res, ens disposem a fer la farsa. Aquí, amb les proporcions que ell posa, en fa 24. Però queda una mica justet, de veritat. O fas una mica més de farsa o fas una mica més de nou. I llavors distribuirem una mica així, que quedi un canelonet ple, no tan ple com els de carn, no cal.
les alumnes de l'escola anaven prenent apunts amb la mateixa classe. I llavors hi havia una encarregada de transcriure la recepta, llavors ella la revisava, perquè ella es veu que tampoc dominava molt la llengua, perquè clar, era italià, era d'origen, va treballar molt a França, va treballar a Suïssa, que jo no sé si té relació, però després la Francesca Bonbeson se'n va anar a Suïssa. Clar, No, perquè va marxar amb en Cambó, que en Cambó tenia interessos econòmics a Suïssa. Ah, està bé. Molt bé. Doncs això, les alumnes li escrivien les receptes molt i bé. Molt a culinària. El culinària va ser gràcies a les alumnes. A les alumnes que li van escriure. Bueno, una complicitat bona. Exacte, també, sí, clar. Sí. Que és veritat que va acabar tenint una font de Sitges? Sí, la Cala. Ah, vale, El restaurant La Cala i a Sitges encara se'n recorden del pas al Rondissoni, d'aquest restaurant que tenia una barca fora del restaurant i que l'omplia de peix. Que bonic, allà, veus? Molt bonic. I era, bueno, era típic fer arrossos, a Sitges. Molt bé, molt bé. Tenia bastanta fama. És que ja era gran. Ja era gran, clar, que ja s'havia jubilat. Ja s'havia jubilat. Clar, clar. Ja tenia gent que treballava per ell i, bueno, molt bé. Però sembla mentida com ha perviscut. O sigui, el seu mite, el mite de Rondissoni, que tothom el coneix, que és superpopular. Es veu que era un home tímid, diuen, sí, que era un home molt discret, que parlava poc d'ell mateix, però en canvi, fixa't tu la importància que ha tingut. Sí. Se saben molt poques coses. Per exemple, una de les coses de Sitges, se sap que hi havia un senyor que parlava italià i que li encantava parlar italià amb aquell senyor, perquè era una llengua que ell dominava. Sí, sí, sí. Anem a enrotllar canelons. Això ho fas tu, que ets el gran cuiner, que jo. I res. S'ha de tenir traça, eh? Una mica de forma rodona. Molt bé, eh? Les àvies els enrotllaven amb uns mocadors de farcell. Sí, sí, sí. Jo recordo això de casa l'àvia, tota la taula i tothom fent canelons i ajudant. La canalla al voltant, a veure si podíem enganxar algun trosset de caneló, allò, despistar una mica. I abans es feien molt als restaurants. Clar, no sé si, és veritat. Et sona la Maison Doré, que va ser un restaurant on es feien els canelons, però es feien la pasta a ells, artesanalment. Ostres, clar. I llavors, esclar, era un platàs. Un plat bo, clar, clar. Ah, una anècdota, tu, que és bona. El Jaume Miravitlles, en un dels seus llibres que parla de la gent que ha conegut a l'exili, doncs explica que el fill del president Macià, a l'exili mexicà, doncs, a l'Horacio Prieto, li deia que ell no coneixia cap plat típic de Barcelona. I van tenir una gran discussió i ell va dir: no et preocupis, demà vine a dinar que et faré un plat. Però clar, en l'expectativa del dinar es van congregar com 16 persones allà, tots a veure quin era el plat típic de Catalunya. I sí, el fill d'en Macià tenia una plata tapada, va aixecar i li va dir: miri, típic de Barcelona, canelons a la italiana. I clar, eren els canelons d'en Rondissoni. O sigui que imagina't com va ser un plat molt estimat, el plat de canelons, clar. Perquè integrava, bueno, això que deies tu, la beixamel, com una salsa molt exòtica, perquè la llet no s'emprava massa. Clar, clar. I de casa bona, també, no? Exacte. I el dia de Sant Esteve ja deixa de ser no tan familiar per ser un dia d'amics i de... més senyors, o de convidar, de fer aperitius també, que es van posar de moda aquells anys, fer els vermuts, els aperitius... Sí, perquè és veritat que el Rondissoni parla molt dels aperitius, dels primers plats, de coses que aquí no es feien. No es feia tant, s'esquivava. Sí, sí, sí. Els convidats... Què? Els tenim a taula? Sí, ja tenim els... Doncs anem a... Anem a començar a fer canelons. Molt bé, molt bé. Posem una mica de fondo de deixar. Vale. Perquè quedin els canelons ben posats. Normalment vigilem les pestanyes que quedin cap amunt. Vale. Si no, se'ns obriran, no? Clar. Perquè si queden a sota, llavors... Se'ns obre, no? Clar. Queden com... se'ns desfà. De fet, mira, en l'aigua no hi hem posat oli,
i el caneló se'ns enganxa perfectament. Si haguéssim posat oli... Ja s'obriria una mica, vale. No, trobo que és la mida exacta del farcit, també. Molt bé, molt bé. I la l'anem... Anem col·locant per sobre. Vale. Això en Rondissoni diria napà. Ah, napà, és això, el, napà. Però és aquest moviment de cullera que anem fent caure la beixamel, que es vagi desmaiant per sobre. És tot poesia, eh? Ja ho veig, home, que, home. Molt bonic. Tenim els músculs, tenim els Què farem amb els músculs i els llangostins? Llavors és qüestió de fer una pinça i primer tenim els llangostins, els intercanem. És una guarnició que no s'estila ara mateix, sí, però que... Molt dels anys 30, eh? Molt dels anys 30, eh? Sí, que sí. Els emplatats eren molt, molt treballats, eh? Sí, sí. Amb el sí. risc de que refredés el plat, perquè bueno, havíem de treballar de pressa. I... Però la veritat és que aquest tipus de guarnició és molt agradable anar-se trobant algun caos entrebanc. Avui en dia potser els haguessin picat, potser els llagostins, no? Els haguessin incorporat al sí. peix, no? A dins el caneló hi quedaria molt bé. Potser el múscul no tant, però sí que el caneló... L'admet, sí, no? El rap i el lluç admeten. Sí, sí, sí. El múscul no tant, la textura és més forta, no? Sí, exacte. I una altra per aquí. Home, si es fa per Sant Esteve, no és un plat pesat, és un plat lleuger, eh? Molt, molt bé, molt bé. Hi ha una mica de formatge, que ben fet. El Rondissoni posava 25 grams a la recepta, just... Era molt mesurat, eh? Sí, sí. De quantitats, sí. I de... Sí, sí, sí. Això, nosaltres tiraríem més... La màniga ampla, Però... És que, pobre, li van tocar unes èpoques una mica dures, perquè la dictadura Primo de Rivera va ser magra, perquè el crac del 29 i després la postguerra, magríssim, magríssim, als anys 40, clar. La tòfona ja l'han posat, si diguéssim tòfona laminada... Vale, molt bé. I una mica de mantega, perquè aquest gratinat sigui més... Queda més amorós, no? Més amorós, més... De fet, amb els formatges que es fan ara, que hi ha mentals que d'obren molt bé i ja no caldria, però quan és un formatge més sec, en aquella època potser no era sempre el formatge... I... Una mica més... Bueno, i ara gratinat estarà espectacular, i això. Un cop de forn, no dius? Molt poquet. Un gratinat, mirem les vores, i ja el tindrem. Anem a gratinar. Molt bé. I a taula. Doncs olors, els canelons, em sembla que ja estan a punt. Quina olor, magnífica. Els hem gratinat lleugerament per sobre, perquè es fongui el formatge, però que no ens assequi tant els llagostins i els musclos. Pues bé, Toni, ets un artista, perquè és un plat delicat, apte per tothom, persones grans, nens, un plat de festa magnífic. Moltes gràcies, Dolors. I brindem per en Rondissoni, que és el protagonista, i la Francesca Bonmaison, que és el qui el va descobrir, i agrair-te tot el teu món de saviesa, tots els teus coneixements
que han il·lustrat aquests canelons, que segurament tothom s'animarà. Home, i tant. I bé, i agrair també la col·laboració de l'institut vostre, de formació professional de la dona, l'Escola de la Dona, i també l'herència de la Francesca Bonmaison, amb aquesta primera biblioteca que es va inaugurar a tot el món, destinada a les dones, i la seva seu aquí a Sant Pere Més Baix. O sigui que bon Nadal. Bon Nadal, xin-xin. Xin-xin. I fins una altra.